Estem molt contents avui, estem un museu Pau Casals i sobretot sé qui estaria molt content avui. El Pau Casals. Estaria molt content de veure que heu baixat a casa seva a presentar tota la feina que heu fet durant aquest curs per treballar la seva figura i la seva obra. Jo un dia a la classe de música vam rebre una carta. Era de Pau Casals pels nens del futur. Ell volia que vinguéssim al museu per descobrir la seva vida i després explicar-la a tothom. I llavors vam tenir la idea de fer l'obra de teatre. En aquesta obra veureu com ens integren els objectes de la maleta. Cada objecte ens fa pensar en un moment de la vida de Pau Casals i cada moment ens connecta amb unes emocions. Una maleta plena d'objectes. Cada objecte, un record. El record d'una vida plena d'emocions. Un llàcer de la maleta de Pau Casals és un curvatí per anar elegant. Elegant? Que anava de casament? No, anava a fer concerts. Ah, concerts. I llavors aquest pal? És una batuta per dirigir l'orquestra. Ostres, quina roba més llarga! És per viure saltar, però que es diu, és una força de casteller. No em diguis, el Pau feia castells. No, el Pau no feia castells, però l'agradava molt veure'ls. Jo conec una noia de castell molt bona. Sí, es diu Albert de Vendrell. Però que no donessin la medalla de Pau, havia de ser brutal. Nosaltres també volem una vida plena d'emocions. Som els alumnes de l'Institut Baix Penedès i avui us explicarem una mica quin és el nostre projecte de Pau Casals. Doncs primer vam fer una visita, bàsicament vam veure el museu. Després vam fer la segona visita, que ens vam repartir èpoques de la vida de Pau Casals i vam veure diferents documents. Eren documents de períodes de la vida de Pau Casals com l'exili o el museu, o sigui, el concert a la Casa Blanca, i llavors els vam treballar tots a classe, que va ser quan vam fer el joc de cartes. Amb la informació que vam treure gràcies al museu i amb altres que vam buscar amb ajuda de la nostra professora, vam repartir la informació en 3 apartats diferents, que és la història de Pau Casals, la d'Espanya i la d'Europa, i vam fer cartes. Llavors, en un costat de la carta està una imatge sobre aquest fet amb el nom a baix i darrere està l'any que va passar. I es tracta de, a partir de la imatge i del nom del fet, posar-la abans o després.